Avui us presentem a un ca mascle, és mestís, de color blanc, té aproximadament uns 5 anys, va ser trobat, així que realment no sabem l'edat, és aproximada, i no sabem el seu nom. Aquí a la canera es presenta doncs simpàtic, carinyós, envers amb els altres cans, doncs és amigable, però sempre i quan hi hagi una presentació com Déu mana. És a dir, que si un ca hi va amb molt d'intensitat, doncs s'espanta una mica, però si tot és tranquil es porta bastant bé. No es tira de la corretja i creiem que és un ca ideal per fer de companyia, doncs, a persones majors o a gent que potser no tingui fillets, perquè realment no sabem exactament com es comporta amb nens, tot i que segurament el que dèiem abans, no? Que si tot és una presentació tranquil·la i de més, es pugui adaptar molt bé. Volem explicar que la canera i la protectora no és el mateix. La canera és una entitat municipal que fa un servei de recollida d'animals, és a dir, si un ca o un moix s'escapa o es perd, doncs ve a parar aquí i això permet doncs, que els propietaris ens puguin recuperar. També hi ha casos d'abandonament doncs, on els propietaris doncs, venen aquí, els entreguen i estan aquests cans o moixos un temps determinat per veure si qualcú els adopta. I després hi ha cans que s'han trobat i que no tenen xip o que ningú els ha vingut a reclamar i també queden aquí. És un servei que ha d'existir perquè com a mínim permet tenir doncs, aquests animals controlats en un lloc on tenen menjar cada dia, tenen aigua, tenen un coberxo i no estan pol·lulant per les carreteres o pel camp o suposant un perill també, tant per ells com per nosaltres. I després existeix la protectora, que la protectora és una entitat sense ànim de lucre que està formada per uns quants voluntaris que el que fem és dedicar el nostre temps i lliure i invertir també els nostres recursos per donar un millor benestar en aquests animals. Per exemple, el tipus de voluntariat que fem a la canera, venim cada dia a treure aquests cans a passejar. Això permet que aquests cans, en comptes d'estar 24 hores aquí tancats a la gàbia, doncs surtin cada dia una estona, tinguin una interacció amb els voluntaris, s'acostumin a anar amb corretja, que molts no saben anar-hi, doncs no tinguin tantes pors, que es relacionin amb altres cans, que no es posin tan nerviosos. I després també fem fotos, fem vídeos, tot això ho publiquem pel Facebook i fem difusió per fomentar aquestes adopcions. Gràcies a això s'adopten molts animals.